Imatges que ens arriben des de la Burguesa d'aquesta tarda, on podem veure el cel amb alguns núvols que han estat avui poc importants aquí cap a Palma, i la mar també en conjunt bastant tranquil·la, però que a partir de demà serà notícia, com veurem tot seguit, perquè serà molt moguda, sobretot cap a Mallorca al nord i cap a Menorca. Les temperatures avui no han pujat molt, de fet han baixat a la major part de les illes, aquí al sud de Mallorca no tant, però han estat entre els 28 i els 32 graus de màxima, per tant, valors que han estat bastant suaus per l'època de l'any. Ara marxem cap a la península Ibèrica, cap a Catalunya, on veiem aquestes imatges d'aquest dematí amb la pluja que ha caigut de forma molt intensa i localitzada de fins a 60 litres per metre quadrat en poqueta estona, en una hora, i ja veieu com estava tot ben inundat, els carrers ben molts, els parcs també, com ara veurem tot seguit també els bombers han hagut d'actuar de valent i protecció civil perquè s'han caigut moltes branques dels arbres i també molts carrers s'han quedat totalment inundats. Bon vespre, ja veieu, a Catalunya molta pluja, aquí a Balears també ha plogut, no tant, com veurem tot seguit, entre 1 i 15 litres per metre quadrat, i tot seguit veurem fotografies del dia d'avui. Comencem per aquesta primera des dels Puig dels Molins, amb el cel ben ennigulat, i aquí sí que hi ha hagut una miqueta de pluja. Marxem cap a Cala Xinxell, amb el cel també molt gris, molt negre, ben amenaçador. Ara cap a Ariany, cap a l'interior de Mallorca, també veiem el cel ben gris, el dia molt tapat. Des de Arzacó de Sastalella el dia molt més obert, amb alguns núvols, però aquí amb domini del sol. També cap a l'est, cap a Santanyí, aquí també la mar una miqueta remoguda, però encara estava bastant en calma. Si ens desplacem ara cap a Calagulla, atenció, quan tinguem bandera vermella, si us plau, heu de respectar sempre i no anar al bany, perquè està prohibit amb aquest tipus de senyalització. I finalment acabem a Son Bou, a Menorca, amb aquest capvespre que tenen avui molt tranquil des del sud de Menorca. Doncs bé, fet aquest repàs a les fotografies del dia d'avui, ara veurem les precipitacions que hem tingut aquesta tarda, sobretot cap a les Illes Pitiuses, com veurem tot seguit, 15 litres per metre quadrat cap a Cala de Bou, 10 litres també cap a Sant Antoni de Portmany, 9 litres també cap a Sant Llorenç, cap a Eivissa també, 3 a Santa Eulària, 1 litre per metre quadrat a Eivissa o 0,2 litres a Marratxí, cap a Mallorca. Allà veieu registres que han estat bastant minsos, però que finalment ha plogut sobretot cap a les Illes Pitiuses. Ara, si veiem les màximes del dia d'avui, veurem com s'han quedat bastant curtes respecte a dies enrere. Fixeu-vos com hem arribat a 33 graus a Calvià, 33 també a Eivissa, a Sant Francesc, però és que dies enrere, divendres, per exemple, arribàvem a 38-39 graus a molts punts de les illes, per tant, un descens tèrmic molt acusat. També 32 graus cap a Sant Antoni de Portmany, 31 a Llucmajor o 28 graus cap a Ciutadella. Ja veieu valors que estan bastant per sota del que tocaria per l'època de l'any. Ara, si veiem les imatges del satèl·lit Meteosat del dia d'avui, podrem comprovar com hem tingut un dia amb molts núvols, ja heu vist les fotografies que heu enviat, molts núvols sobretot cap a l'est, cap a Menorca, ja han estat ben present durant el matí, però que amb el pas de les hores s'han anat allà desfent, i a canvi cap a les Illes Pitiuses han estat on més han crescut aquesta tarda, de fet allà és on ha plogut amb més ganes, amb més intensitat durant tota aquesta tarda, i de fet l'última imatge que tenim d'aquesta tarda, de les 8 de la tarda, podem veure com la nuvolositat sobretot es concentrava cap a les Pitiuses i més serè estava quan més cap a l'est les illes. Per tant, ara veurem també el mapa, el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia d'aquesta tarda, on veiem que les pluges s'han concentrat sobretot cap a les Pitiuses. Aquí hi ha hagut un nucli bastant intens que ha deixat fins a 15 litres en una hora, però la resta ja veieu que a Mallorca i a Menorca pràcticament no ha plogut, i si hi ha plogut ha estat 4 gotes de terra roja, i aquests ecos del radar no ho feu-li cas perquè sempre surten quan a vegades plou amb aquesta intensitat. Ara, si veiem també el mapa isobàric previst per les properes hores, veurem com estem en una situació bastant anticiclònica. De fet, l'anticicló és l'amo de la península Ibèrica, però aquí a la Mediterrània tenim una baixa a Itàlia, i aquí ens marca el temps amb injecció de tramuntana, de vents de tramuntana, però que amb el pas dels dies s'anirà perdent intensitat i anirà guanyant força aquest anticicló, que finalment s'estendrà els propers dies cap a Balears, i això garantirà un temps molt estable i molt tranquil. Per tant, el dia que hem tingut avui molt inestable, s'anirà allunyant durant els propers dies. Ara, si veiem el model de vent previst pels propers dies,
podem veure com les properes hores seran bastant intenses, amb molt de vent, sobretot cap a Menorca, cap al nord de Mallorca, atenció, perquè allà les ratxes seran bastant intenses. I si veiem el pronòstic de cara a demà, veiem això, vent molt intens, sobretot cap a Menorca, cap al nord, atenció, perquè tindrem onades d'entre 2 i 3 metres, amb maregassa fins i tot, per tant, demà, molta precaució en aquest sentit pel que fa a l'estat del cel, sol amb alguns núvols alts i prims poc importants. Ara, si ens desplacem cap a Mallorca, aquí veurem com també el vent serà el protagonista, bufarà sobretot de gregal en aquest indret, amb ratxes moderades, puntualment també fortes. Pel que fa a les temperatures, ja veieu, baixaran també i estaran entorn als 27 a 30 graus, lluny, molt lluny dels 35 a 40 de la setmana passada. Ara, si anem cap a les Illes Pitiüses, veurem aquí també com el vent serà el protagonista, amb ratxes que seran moderades, sobretot cap a la costa est de les Pitiüses. A la resta tindrem alguns núvols poc importants perquè ja no esperem demà precipitacions, i les temperatures, com veieu, també que baixen fins als 28-30 graus, per tant, un dia que serà bastant suau respecte a aquests últims dies. Pel que fa a la situació marítima, atenció, perquè estarà molt remoguda les properes hores, sobretot cap al nord de Mallorca, cap al nord de Menorca, atenció, tindrem onades, tindrem forta maror a maregassa, per tant, precaució amb aquestes onades de 2 a 3 metres, sobretot en aquest indret bufarà la tramuntana, sobretot, i també bufarà el gregal a la resta de la Mediterrània Occidental. Pel que fa a dimecres, el dia canvia radicalment amb molt més sol, ja veieu, sol per tot, alguns núvols poc importants cap a la serra tramuntana, les temperatures que comencen a pujar, ja deixarem enrere aquests dies o aquests dos dies que hem tingut més frescos, i pel que fa a l'abans de previsió, pels propers dies també veurem com dijous la temperatura pujarà, començarà a pujar amb ganes, farà sol en conjunt amb alguns núvols poc importants cap a Menorca. Divendres continuarem amb aquesta llei de temps, molta estabilitat, molt de sol, les temperatures, si fa no fa com les de dijous, no pujarien més, i de cara a dissabtes tot sembla indicar que les temperatures començarien de nou a pujar amb molt més sol, amb domini del sol, sense cap núvol i amb ambient molt i molt estable. I això és tot, amb això acabem, que tingueu una molt bona nit.